Tots, en algun moment de la vida, hem sentit por. Hem dubtat de si podríem fer-ho, si seríem prou valents o prou forts. Aquesta és la història de la Valèria, una nena com qualsevol altra, però que portava dins seu una força que encara no coneixia. Un dia, el destí la va portar davant d'una prova i va descobrir el poder que tots tenim dins nostre. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos les aventures de la Valèria. Ens acompanyeu? A Valldemossa, un poble de Mallorca ple de racons empedrats i històries amagades, hi vivia la Valèria. Malgrat la bellesa del poble, ella sempre havia sentit que hi havia alguna cosa dins seu que la frenava. La por. La por a equivocar-se, la por a fer el ridícul, la por a no ser prou valenta. Un dia, mentre passejava pel bosc que envoltava el poble, va trobar un objecte al terra, una clau daurada, vella i plena de marques misterioses. Va recollir-la amb curiositat i, en fer-ho, un vent suau va començar a bufar entre els arbres. Semblava com si el bosc mateix li volgués dir alguna cosa. Va mirar al seu voltant i va veure una petita caseta de pedra, plena de molsa, com si fes anys que ningú hi entrava. La porta tenia un forat al pany. I si aquesta clau obre la porta? El seu cor bategava ràpid. Una part d'ella volia girar cua i oblidar aquella clau. Però alguna cosa dins seu li deia que havia d'intentar-ho. Amb les mans tremolant va apropar la clau al pany, però de sobte una veueta dins seu va començar a parlar-li. I si no funciona? I si hi ha alguna cosa perillosa darrere la porta? I si t'equivoques? Es va quedar paralitzada. Aquella veu la coneixia molt bé. Era la veu de la seva por. Va tancar els ulls i va recordar totes les vegades que s'havia sentit així. Cada vegada que volia provar alguna cosa nova i s'havia fet enrere. Quan havia volgut parlar, però la por l'havia fet callar. I llavors una altra veu va sorgir dins seu. Una veu molt diferent. I si sí que pots? I si ets més valenta del que et penses? Llavors ho va tenir clar. Havia de dir-ho amb veu alta. No només pensar-ho, sinó dir-ho amb força, com si fos un encanteri. Es va posar dreta, va respirar profundament i amb tota la valentia que va trobar dins seu va dir: Puc fer-ho. De sobte, l'aire es va tornar més lleuger. La por es va fer petita i el més important, la clau va encaixar perfectament al pany. Amb un lleuger clic, la porta es va obrir. Darrere la porta no hi havia cap monstre ni res espantós. Hi havia un mirall. Un mirall gran, antic, amb una inscripció gravada en el seu marc. La clau no obre la porta. La clau ets tu. La Valèria es va mirar al mirall i per primera vegada es va veure diferent, no com una nena plena de pors, sinó com algú que podia afrontar-les. Ara ho tenia clar. Quan sentís aquella por que la frenava, havia de dir amb veu alta i amb seguretat: Puc fer-ho! I funcionava, no perquè la por desaparegués completament, sinó perquè ara sabia que la valentia no era no tenir por, sinó atrevir-se a seguir endavant tot i tenir-la. I així la Valèria va aprendre que la clau de tot era dins seu. Però aquesta només era la primera aventura. Qui sap
quines altres proves trobarien al camí? Si vols descobrir-les, no et perdis els següents capítols. Fins la propera!